tal, com esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a fer un exemple de com arribar directament a una fracció irreductible quan partim d'una fracció. Anem a recordar primer de tot un parell de coses. Com podíem arribar a fraccions equivalents partint d'una? Recordem que una manera era amplificar, que és multiplicant numerador i denominador pel mateix nombre, el que vulguem, però ha de ser el mateix nombre. Podem tornar a amplificar per 5 i per 5. Aquí quedaria 1.500. Podem tornar a amplificar una altra vegada més, 3.000 i 4.500. Podem amplificar les fraccions infinitament. Una altra manera d'arribar a fraccions equivalents era fent el contrari, i és dividint numerador i denominador pel mateix nombre. Per exemple, vaig a simplificar dividint numerador i denominador entre 10. Això ja sabeu que es pot fer perquè veus que tant el numerador com el denominador acaben en 0. Si simplificam dividint entre 10, arribam a la fracció 10 partit 15. Aquesta fracció es pot simplificar una mica més? Doncs sí, si simplificam dividint numerador i denominador entre 5. Quedaria la fracció 2 terços. D'acord? Què passa amb aquesta fracció? Que aquesta fracció ja no es pot simplificar més. I és per aquest motiu que s'anomena aquest tipus de fraccions que no es pot simplificar més fracció equivalent. Llavors, en el vídeo d'avui volia mostrar-vos com arribar directament de la fracció inicial a la fracció irreductible. Com arribar directament? Perquè, clar, aquí ha estat fàcil pensar que es podia simplificar entre 10, també ha estat fàcil pensar que es podia simplificar dividint entre 5, però de vegades no és tan fàcil, de vegades no estem tan inspirats com per veure tot d'una entre quan es pot simplificar. O potser el que volem és directament deixar-nos de complicacions i voler anar directament a la fracció irreductible. Com es fa això? Anem a fer-ho amb, per exemple, amb aquest exemple mateix del 100 partit 150. Partim de la fracció 100 partit 150. Vaig a canviar el color. Vaig a començar partint de nou. Hem dit 100 partit 150. Tenim aquesta fracció i volem arribar directament, volem simplificar-la, arribant directament a la fracció irreductible. Què hem de fer? Hem de calcular el màxim comú divisor del numerador i del denominador. Per fer-ho, què hem de fer? Hem de descomposar en factors primers el numerador i també haurem de descomposar en factors primers el denominador, ja sabeu. Anem pel 100, entre 2 dona 50, entre 2 dona 25, entre 5, 5 i entre 5 ja hem acabat. 150 divisible entre 2 dona 75, divisible entre 3 dona 25, divisible entre 5 dona 5, entre 5 dona 1. Per tant, hem arribat a que la descomposició en factors primers del nombre 100 és 2 elevat al quadrat per 5 elevat al quadrat. Hem arribat a que la descomposició en factors primers del nombre 150 és 2 per 3 per
5 al quadrat, i hem de recordar que per trobar el màxim comú divisor de dos o més nombres hem de multiplicar els factors comuns elevats al menor exponent. Quins són els factors comuns? El 2, que està en el 100, i també està en el 150, i també és comú el 5. Per aquest motiu, en el càlcul del màxim comú divisor haurem de multiplicar 2, 5, però aquí falta ara elevar al menor exponent. Quin és el menor exponent del 2? Aquest quadrat, aquest 2, o el 1, que ja sabeu que l'exponent 1 no es posa, doncs el menor exponent és 1 que no es posa. Quin és menor exponent del 5? Aquest 2 o aquest 2? Doncs aquest 2, només tenim un de diferent. Això quin número queda? 2 per 25, i 2 per 25 són 50. Doncs atenció, si simplificam aquesta fracció inicial dividint numerador i denominador directament per 50, a quina fracció arribam? A 2 partit 3, que era la que havíem arribat abans a poc. Doncs aquí hem arribat directament a aquesta fracció, que és una fracció i reductible. Doncs això és tot.